Seguint, doncs, l'ordre segons el qual es van presentar els projectes, l'ordre temporal en el qual els vam anar rebent, passem a anunciar els guanyadors dels ajuts .cat a primera edició de l'any 2010. President, sisplau. Felicitem, doncs, a l'Associació d'Amics de la Viquipèdia, Amical Viquipèdia, pel projecte Pla Estratègic Viquipèdia en les activitats que ells van anomenar 1, 6 i 7. La Viquipèdia en català va ser la segona en estar activa al març del 2001, poques setmanes després de l'anglesa, però no va ser fins l'any 2008 en què es va fundar l'Associació Amical Viquipèdia a fi de donar suport i promoure la Viquipèdia en català. El projecte concret pel qual han guanyat l'ajut de la Fundació .cat té 3 vessants. La primera consisteix en estendre a altres llocs dels Països Catalans una iniciativa que ja estava en marxa a les Illes Balears, consistent en aplicar la Viquipèdia a les escoles de secundària i de batxillerat. La segona es tracta d'establir punts de contacte a Viquipèdia a diferents comarques. Aquests punts de contacte seran en col·laboració amb entitats que ja tenen seu i amb un conveni de col·laboració que faran de pont entre les persones i els organismes locals i la Viquipèdia. I per últim, la tercera activitat es centra en desenvolupar programes que facilitin i automatitzin diverses tasques de la Viquipèdia. La Viquipèdia en català té una de les productivitats més altes del món perquè fa continguts generats per cada autor. Això s'aconsegueix deslliurant-se al màxim de les tasques rutinàries i automatitzant-les. Moltes gràcies. Felicitem també els Amics de la Lectura i els Llibres pel projecte La Biblioteca Virtual Algueresa. Recull el premi el senyor Gustau Navarro, president de l'Associació d'Amics de la Lectura i dels Llibres. Els Amics de la Lectura i els Llibres és una entitat sense ànim de lucre amb seu social a Mataró que té per finalitat la promoció de la lectura i les manifestacions culturals al voltant dels llibres. La Biblioteca Virtual Algueresa és un projecte de digitalització del patrimoni bibliogràfic alguerès que vol oferir de manera gratuïta a la ciutadania de l'Alguer, a tota la comunitat catalanoparlant i a la comunitat científica internacional un cos bibliogràfic que d'una altra manera, si no fos digitalitzat, seria impossible d'aconseguir. L'objectiu és digitalitzar 200 obres de referència per a la ciutat de l'Alguer en un període de 4 anys, crear un fons bibliogràfic format per textos sencers d'obres clàssiques i d'autors de totes les èpoques amb la finalitat de preservar el patrimoni cultural alguerès dins el nou món de la cultura digital. El projecte becat és per digitalitzar 40 llibres durant aquest primer any. Moltes gràcies, enhorabona. Felicitem també a l'Associació Provincial de Paràlisi Cerebral pel projecte, la segona fase del projecte CIT+. L'Associació Provincial de Paràlisi Cerebral és una entitat sense afany de lucre constituïda a Tarragona l'any 1977, i que té com a finalitat i objectius l'assistència, l'ensenyament, la protecció i rehabilitació de persones afectades amb paràlisi cerebral, etiologies similars i persones amb pluridiscapacitats. L'entitat compta amb uns 90 professionals, els quals gestionen bàsicament 3 serveis. Una escola d'educació especial, la Muntanyeta, amb 51 nens i nenes. Un centre ocupacional, Gresol, amb 31 nois i noies. I una residència, Trèvol, amb 23 persones ateses. L'ajut .cat és per la segona part del projecte CIT+. El projecte CIT+, sistema CIT+, és un sistema interactiu terapèutic per a pluridiscapacitats severs. És una aplicació pensada per oferir activitats lúdiques a persones amb múltiples discapacitats. Ofereix noves formes d'interacció basades en la visió artificial i la veu, per generar un resultat immediat de forma d'imatge i so. Està inspirat en aplicacions causa-efecte. CIT+ proporciona una eina d'interacció contínua, a distància i assequible a la majoria de les persones amb múltiples discapacitats. L'objectiu del projecte, doncs, és donar continuïtat a la primera part de CIT+ i millorar aquest sistema, amb l'objectiu últim de que pugui resultar útil al màxim nombre de persones amb paràlisi cerebral o altres discapacitats afins. Els esforços es concentraran en afegir un mòdul d'entrada basat en dispositius WeNote i WeBalance Board, afegir un mòdul de visualització gràfica per generar un collage d'imatges en funció de les entrades del sistema i dinamitzar la web i difondre el projecte elaborant un vídeo de divulgació perquè altres entitats d'aquest caire o d'altres arreu del món puguin conèixer el projecte i en puguin aprofitar. Recullen el premi el senyor Jaume Marí Pàmies, president de la PPC, i el senyor César Molina Mauri i la senyora Maria Isabel Garcia, coordinadors del projecte.
Felicitem també a la Fundació Comtal pel projecte TIC Preparem-nos per al futur. La Fundació Comtal porta més de 16 anys de treball al servei dels veïns i veïnes del barri de Sant Pere, Santa Caterina i la Ribera de Barcelona. El seu objectiu és l'educació i la inserció laboral d'infants, adolescents i joves en situació de risc d'exclusió social i que viuen principalment al districte de Ciutat Vella d'aquesta ciutat. Les actuacions de la Fundació s'orienten sempre a aconseguir la formació i inserció sociolaboral de col·lectius en risc d'exclusió, sota el lema Educació, clau de futur. Amb el projecte TIC Preparem-nos per al futur, volen oferir a la població del casc TIC de Barcelona, que es troben en aquestes diferents situacions d'exclusió social i desconeixement de les tecnologies de la informació, una sèrie de cursos i activitats que els permetin de forma gradual i senzilla poder assolir el nivell formatiu bàsic i mig per desenvolupar-se correctament en aquests entorns. S'oferirà l'alfabetització informàtica amb l'objectiu de garantir que aquests veïns, veïnes, tenen un accés a les TIC, centrant bona part dels esforços en el teixit també associatiu del barri, i en particular en les propostes relacionades en l'àmbit de la recerca de feina i la inserció sociolaboral dels beneficiaris del projecte. Recull el premi el senyor Jaume Albaigès, patró de la Fundació Comtal. Felicitem també a la Fundació Privada per la xarxa oberta lliure i neutral Guifi.net pel projecte Complement per a Mozilla Firefox i Mozilla Fennec que facilita l'ús de servidors intermediaris. La Fundació Guifi.net va néixer l'any 2008 dins el projecte de la xarxa ciutadana Guifi.net i li dona suport i recolzament. Guifi.net és un projecte que promou la creació i desenvolupament d'una xarxa de telecomunicacions oberta, lliure i neutral, vertebrada a partir de l'acord d'interconnexió on cadascú, al connectar-s'hi, estén la xarxa i n'obté connectivitat sumant trams a diferents propietaris per formar aquesta xarxa oberta. Així facilita que qualsevol altre particular, empresa i administració s'incorporin al desplegament de xarxes de telecomunicacions, millorant el desplegament d'aquestes i fent-les més eficients i afavorint la inclusió digital a qualsevol territori. A Guifi.net hi ha diversos projectes molt actius, entre els quals els més destacats són desenvolupar trams de xarxa oberta amb enllaç sense fils i amb fibra òptica a l'entorn rural, urbà i industrial. La interconnexió de la xarxa Guifi.net a internet a través de l'adreçament IPv4 i IPv6, coordinat a nivell mundial pel RIPE, Networking Coordination Center, i activant la presència de Guifi.net al punt neutre d'internet Catalunya, el CARNIX, a les seves seus de Barcelona i Girona. Desenvolupament d'acords amb molts ajuntaments amb l'objectiu de millorar i fer més eficients les telecomunicacions. La Fundació està inscrita al Registre d'Operadors de Telecomunicacions de la Comissió del Mercat de les Telecomunicacions i és membre fundador de l'Open Spectrum Alliance i és un Leading Lab escollit per la Unió Europea. Actualment, la xarxa Guifi.net té més d'11.000 nodes operatius i més de 17.000 quilòmetres de connexió. El projecte Complement per a Mozilla Firefox i Fennec, que facilita l'ús de servidors secundaris, té, encara que el nom sigui molt complex, una finalitat molt simple. És facilitar la connexió a través d'aquest navegador a tothom que tingui a l'abast la xarxa Guifi.net. Recull el premi el senyor Ramon Roca Tió, president de la Fundació Guifi.net. Felicitem també a l'Associació Tecnologia per a Tothom, T/T, pel projecte Punt de trobada web per a la reutilització de material electrònic. L'Associació Tecnologia per a Tothom, T/T, és una associació de voluntaris formada per estudiants, professors i PAS de la Universitat Politècnica de Catalunya. T/T té com a principals objectius sensibilitzar la comunitat universitària en els aspectes de compromís social, ambiental i cooperació al desenvolupament humà, contribuir mitjançant les TIC a la millora de les condicions de sectors desfavorits i promoure la responsabilitat social i ambiental a la universitat. En aquesta línia ofereixen els seus coneixements tècnics i el seu temps lliure per a fer accessibles les TIC a institucions socials sense ànim de lucre i a zones geogràfiques deficitàries en aquesta tecnologia.
El projecte Punt de Trobada Web per a la reutilització de material electrònic, objecte d'aquest ajut.cat, vol dotar la societat d'un marketplace o espai d'intercanvi en el que es nodrirà de l'equipament informàtic que anava a ser destinat a reciclar-se i per tant ser destruït, però que encara podia ser aprofitat pel seu bon estat. Els futurs receptors de l'equipament seran iniciatives i programes d'interès social que hauran rebut suport mitjançant les xarxes socials. El sistema web, en base als criteris del donant, l'estoc, l'ubicació, etc., es realitzarà en aquest marketplace i es realitzarà un creuament d'ofertes i demandes. Un cop la donació s'hagi realitzat, el sistema permetrà saber si l'equip donat segueix en ús i un cop aquest ja no estigui per ser més utilitzable, doncs passarà a marcar-se com desinventariat i per ser portat al punt verd. Tot i que el desenvoluparan serà programari lliure, de tal manera que altres entitats semblants a T el podran personalitzar en el seu país o qualsevol altre lloc, en la seva pròpia llengua. Els criteris permetrà també que altres entitats del país, d'aquí o dels voltants, puguin aprofitar d'aquest marketplace i intercanviar material. Recull, doncs, el premi la senyora Gemma Roig. Felicitem també a l'Associació per l'Expansió de la Xarxa Oberta pel projecte Equip de Desplegament Ràpid de Cobertura Wi-Fi d'acord amb el model de xarxa oberta. L'Associació d'Expansió de la Xarxa Oberta té per objecte promoure la xarxa oberta. Per fer-ho, fa activitat als camps de la difusió, organitzant conferències, tallers i trobades, donant suport a tothom qui vulgui afegir-se en aquesta xarxa i muntant nodes. El projecte que ens han presentat i ha estat guanyador té 3 finalitats concretes. Primer, poder posar a disposició de qui ho necessiti un conjunt d'equips per a poder donar cobertura Wi-Fi de manera ràpida i simple a esdeveniments com ara fires, trobades o altres. Segon, poder desenvolupar una versió estable del programari que estan desenvolupant ara mateix gràcies sense fils. I tercer, poder publicar tant un manual d'usuari com un d'administrador per al programari que es desenvolupi i així que la gent que necessiti aquesta infraestructura no depengui de tercers i pugui fer-ho per ell sol. Recull el premi el senyor Roger Baig Vinyes. Molt bé, doncs. Aquest és l'últim premi de la sèrie que hem arribat. Demanaria ara als diferents integrats i premiants i a les persones que els acompanyen si volen també venir aquí per fer la fotografia tots plegats, just abans de la cloenda de l'acte. Estan molt callats, Els focus interessos. Només donar l'enhorabona a tots els guanyadors. Teniu a les vostres mans la responsabilitat de fer realitat aquests projectes que somiàveu. Teniu el suport de .cat, pel que sigui, i a més, desitjar-vos molta bona sort i que el treball no sigui massa feixuc. Ara acabem l'acte. Aquí fora podem prendre una copeta de cava i alguna pasta, així tothom tindrà l'oportunitat de conèixer els projectes de primera mà i bé, saber més en detall el que feu. Només dir-vos endavant, a treballar, molta sort i endavant. Gràcies.